Soc la Nàdia Golam, narradora, activista pels drets humans i dones, supervivent de guerra, llavors una enamorats de cultures, llengües i persona que em considero agent de pau, agent de canvi, no? I llavors soc educadora social també i això és la meva presentació. Quina diferència hi ha per tu entre la religió i la cultura? Per mi, personalment, la cultura és el costum i coses quotidianes que ho fem entre les comunitats i les persones i llavors un cop se converteix com un ritual de repetició de les coses i això porten, hi ha gent que l'utilitzen com si fos religió, no? Però són coses molt diferents. Per mi, com una persona religiosa, la religió són paraules sagrades del Déu, que en llibres està escrit com el Corà, l'Evangeli i altres llibres sagrats que són paraules del Déu. Llavors, i això persones interpreten de formes diferents, que algunes l'agafen, li converteixen com si fos part de la cultura. Però són coses separades, alhora són valors. Són valors que es agafen de diferents teories, de diferents coses. Unes que a través de les convivències tu treus una cosa que pots repetir o a través de la teva religió. Però què passa? Que la societat actual que vivim, llavors en les guerres i tot això han utilitzat el nom de religió com a una manipulació. Han utilitzat la religió com una manipulació per fer mal a la població i llavors això ha fet que han dit que és la seva cultura també i és la seva manera de ser, està molt barrejat això, però en realitat són coses que poden ser diferents i diferent d'interpretar, però per desgràcia la gent no tenen suficient formació, llavors el que han fet és barreja les coses i tant de bo que haguessin agafat de cada cosa les coses positives, no? Cultura té moltes coses positives, de valors humanes, com connectar-nos, estimar-nos, cuidar-nos, anar un al costat de l'altre, i la religió també diu, cuideu-vos, estimeu-vos i tot això. Però què va passar? Que la gent no tenen prou capacitat d'analitzar les coses i reflexionar i ser conscient. Llavors el que fan és això, han interpretat i han fet com part de guerra. Dins de les entitats de lleure, en un marc de laïcitat, com podem tenir en compte aquesta diversitat? Si poguéssim conèixer les altres religions i cultures i de cadascú d'ells agaféssim valors de la convivència, de poder viure junts i tot això, i llavors crear un espai on càpiga tothom, no? Perquè jo estic convençuda que tant a l'islam com al cristianisme, com al judaïsme, com al hinduisme hi ha molts valors que dins de la seva cultura i dins de la seva religió diuen. Però llavors tot això agafar com uns valors de convivència i juntar-lo i podem treballar amb molta facilitat. De tu, aquestes parts m'agraden molt i aquestes parts de mi també pot encaixar molt amb el que tu tens. Va que tots dos creem un espai on tu i jo poguéssim tenir una bona convivència, una bona manera de poder entendre un l'altre. Llavors és molt enriquidor, perquè al base som humans, no? Què volem en el fons? No tenir prejudici un a l'altre, no barrejar-nos, no fer mal amb les paraules i no jutjar, no qüestionar, i són bases que podem agafar de totes les altres religions i cultures i podem crear aquesta manera més fàcil de viure, saps? Perquè
si diguéssim a la persona o a l'infant que tot allò que fan a casa seva s'han d'oblidar i fan de la nostra manera, és que estem agafant la llibertat. I una de les bases dels drets humans és respectar la religió, l'idioma, la cultura de qualsevol altra persona. Per tant, respectem allò que vol practicar a casa seva o a l'escola o sigui tal, però també volem que ens respectin, saps? Perquè és comú, perquè tots els humans tenim drets i deures. Llavors, els nostres drets és perquè ens respectin, el nostre deure és respectar. Llavors, és agafar les coses comunes per una convivència millor, doncs practicar-ho. Abans has comentat que per avui havies escollit algun proverbi. Ens el voldries explicar? Jo el que he fet és com agafant alguns proverbis que també em pot ajudar a fer, diguéssim, crear un espai de diàleg, que una és del meu país que diu que una mà sol no pot fer soroll. És que hem de juntar totes les mans perquè pugui fer. Amb això em pot ajudar com un símbol d'unitat, que tots podem juntar-nos per fer canvi. Amb una persona no es pot fer canvis i tot això.